Bon dia a tothom. Vaig per feina. Amb aquest quart d'hora, quan es posi en marxa, però adelanto així guanyo una mica. Us vinc a explicar el projecte de polígon circular a Rubí. La finalitat d'aquest projecte és molt clara i molt evident amb la línia de què volem. Volem treballar per tal de promoure que els polígons de Rubí treballin amb la línia de la circularitat, és a dir, un tancament de cicle. Això vol dir, traduït, millorar, reduir l'ús d'energia, reduir l'ús d'aigua, reduir l'ús de mobilitat, per tant, en general, reduir també, evidentment, l'ús de recursos en general i també d'emissions. Creiem que això ens pot arribar a conduir a reduir els costos i, per tant, millorar la competitivitat d'aquest polígon i de tota l'empresa, diguem, que treballa en el polígon. Per tant, millorar competitivitat, però creiem que això no ho podem fer per art de màgia i creiem que l'única manera per promoure aquesta reducció, diguem, de costos que va lligada a l'ús intens de recurs, creiem que únicament pot anar lligada amb el fet de col·locar un conjunt de gent experta, gent formada en cada matèria en concret, que s'encarregui de proposar, de diagnosticar, d'implementar i d'anar avaluant contínuament aquestes propostes que proposaran. Això és la idea, d'acord? Treballar amb la línia polígon, perquè polígon, Rubí és una ciutat molt industrial, més de la meitat del consum energètic prové de la indústria i, a més, raó per la qual Rubí Brilla té dintre del projecte el pla director el treball al sector industrial. D'on partim? Partim d'una idea molt utòpica. Utòpica no vol dir que no hi arribem, creiem que tossudament hi arribarem i volem adaptar idees que ja van treballant alguns polígons, diguem, industrials del nord d'Europa, com és el cas de Kalundborg a Dinamarca. Com treballen o com volen treballar o quina idea tenen? Tenen la idea, no gaire, diguem, trencadora, és el fet d'entendre únicament que un polígon actua com un organisme viu en el qual comparteix línies a nivell d'energia, comparteix línies a nivell d'aigua i a nivell de residus. I el polígon en si mateix actua com un organisme viu i, per tant, dintre d'aquest metabolisme, diguem, industrial. Per tant, ens volem apropar a això, que una empresa, quan li sobri una mica d'energia, que la pugui aprofitar una altra i a nivell, igual a nivell de recurs residu. Per tant, això és la idea, d'aquí 20 anys o 30 anys a l'igual hi arribarem, però hem de partir d'un punt en el qual, de moment, estem lluny d'arribar aquí. La idea, com ens imaginem que podríem arribar aquí? Creiem que podríem arribar aquí imaginant-nos el cas utòpic de que cada empresa a dia d'avui pogués disposar en plantilla de 4 homes en concret que controlin de diferents matèries, energia, aigua, mobilitat i residus. Això és la idea, no és l'objectiu, d'acord? Però creiem que això permetria treballar en aquesta línia. Per tant, amb la línia de que dintre de cada empresa puguem promoure l'economia circular. Quin problema hi ha? Un problema evident econòmic. Una empresa avui en dia no es pot permetre tenir plantilla 4 homes que s'encarreguin de promoure això. Com podem arribar en aquest nivell? Si dintre d'un mateix polígon l'empresa A col·labora amb l'empresa B, amb la C, i per tant totes les del polígon acaben col·laborant i acaben compartint aquest equip de gent experta, el que fem probablement és reduir costos, per la lògica de anem agregant demanda i a partir d'aquí podem compartir un equip de gent experimentada i per tant reduint costos. Per tant, avantatge número 1, més econòmic, i avantatge número 2, el fet de treballar en polígon, actuem no únicament dintre de l'empresa, sinó que actuem a nivell de polígon. I per tant, aquest equip tindrà una visió global del polígon i per tant podrà proposar accions que permetin una visió més general. Per tant, incrementem el marge de possibilitat. No treballem individualment, treballem a part individualment a nivell de polígon. Per tant, avantatge de treballar agregant demanda i amb un equip experimentat que treballa en aquesta línia, reduint costos per un cantó, incrementem el marge de guanys. Per tant, aquesta fórmula creiem que ens pot encaixar per promoure això. La mà ja la tinc una mica.
Per tant, d'on partim? Partim en primer lloc de que aquest equip, ens imaginem que tan bon punt es posi a treballar, farà una diagnosi de com es comporta aquell polígon actualment en matèria energètica, en matèria de residus, mobilitat i aigua. Com es comporta vol dir tenir una imatge global de quin impacte té econòmic, què representa per cada empresa el consum energètic, el d'aigua, el de mobilitat, i per tant determinar el consum, determinar l'impacte ambiental i l'impacte econòmic, que tingui la foto. Quan tenim la foto, hauran de treballar a nivell de anem a proposar com millorem això, com ho reduïm, i per tant apareixeran un conjunt de millores que haurem d'anar ordenant de menys inversió a més inversió. I aquí entra gran part de la política i de la filosofia Rubí Brilla. Treballem d'entrada amb allò que no té inversió econòmica, perquè tenim molt marge, i el trobarem perquè agregarem demanda. I per tant, a partir d'aquest moment trobarem propostes de millora que no tindran molta dificultat tècnica i tindran poca inversió econòmica. I amb l'estalvi aconseguit podrem a llarg termini anar invertint en projectes que puguin tenir més envergadura. Si el projecte l'arrenquem amb la línia de anem a fer un projecte d'una inversió econòmica important o de gran dificultat, podem morir a la cantonada. Però creiem que si fem projectes de baix cost que tinguin un impacte directe i immediat, ens permetrà anar assimilant aquest projecte, que l'empresa pugui anar tenint confiança amb l'equip al qual treballa i que a poc, de forma natural, puguem arribar a accions més complicades. Per exemple, una compra agregada que el polígon pugui fer d'energia. Ja només per agregar ja podem ser més competitius. Per tant, és una manera que no té cap mena de cost, però que ens permet millorar la competitivitat. Quan fem la diagnosi i tinguem la foto global de com es comporta cada empresa, aquest equip tindrà una imatge que li permetrà determinar que l'empresa A té un recurs que el pot aprofitar l'empresa C. Ara mateix això, aquesta info no la tenim. Perquè no pot haver-hi un gestor de residus per polígon i no que cada empresa tingui el seu gestor independent. Si el treballem de forma conjunta, el propi camió que s'emporti a buscar un tipus de residu fa un viatge i s'ho emporta tot. Per tant, treballar amb aquesta línia de polígon i de visió global. I com deia, a mig termini ja trobarem la manera per anar a reinvertint en altre tipus de projecte. Víctor? Intentaré a poc anar resumint o aportant dubtes perquè hi ha una part important, és com financem això. En primer lloc, cal tenir en compte que aquest equip de gent experta seran gent d'entrada autònoma, que ja us comentaré, d'entrada no es coneixien, i per tant hauran de treballar de forma individual, però evidentment amb equip, perquè hauran de compartir molta feina conjunta. I per tant, ells mateixos a poc a poc hauran d'anar determinant com es volen ajuntar des del punt jurídic, o el treballar de forma individual, o muntar una cooperativa, o com ho vulguin fer. Hem estimat un cost inicial probablement que rondarà 60.000 euros, 70.000 euros, anirà per aquí el primer any. I la part important és com repartim això de forma equitativa per a cada empresa. Cada empresa ha de pagar el mateix, una empresa diguem petita que té poc consum d'energia que una empresa gran? Probablement no, i treballem amb la línia de trobar el millor mecanisme que ens permeti repartir això d'una forma justa. Primer se'ns va ocórrer l'indicador a l'IAE. Vam creure que era idoni perquè indicava del nivell de facturació i que per tant això podria anar lligat amb el consum d'energia. A poc no ens va acabar d'agradar perquè no era del tot correcte, més entre d'altres motius perquè n'hi ha que no tenen IAE. I un dia explicant el projecte, treballant també i col·laborant amb d'altres ajuntaments, vam tenir una trobada amb el de Granollers i el Marc Vives ens va dir: per què no treballeu o proposeu el fet de que ja que treballem en quatre línies molt concretes, per què no treballem en tema d'energia tenint en compte el consum energètic de cada empresa? I a partir d'aquí, d'aquest projecte pilot, que d'entrada probablement participaran entre 10 o 20 empreses, determinem el consum energètic de cada una i repartim aquest cost en base a això. Per què? Perquè creiem que a més consum energètic, més feina hi haurà a refer, però el marge d'estalvi també és superior. Per tant, entra dintre de la lògica el fet que pugui haver d'assumir una part més important.
si fem el mateix amb la part energètica, quilowatt hora, amb la part d'aigua, metre cúbic d'aigua, amb la part de residus, quilos de residus, i mobilitat, nombre de treballadors, i fem la mitjana ponderada de cada un, podem trobar una mitjana que ens permetrà tenir un cost repartit com marca la darrera columna. Què voldrà dir? Que una empresa que tingui poc consum d'energia no haurà de per què assumir una part determinada, però igual té molts treballadors i per tant això repercuteix en la feina a nivell de mobilitat. Això és una idea, no és un tema, diguem, tancat, i al final caldrà determinar-ho en base a la figura equip de gestors i la figura polígon, d'acord? Simplement proposem una idea que creiem que pot ser adequada. Com que és un projecte pilot i el pilot com a tal pretenem arribar a una conclusió molt clara i com que anualment volem tenir molt clar l'indicador cost econòmic de cada input, volem arribar a la pregunta anualment quan hem estalviat, cada empresa quan ha estalviat i comparar-ho amb el cost aquest que té lligat cada empresa. És a dir, cada empresa tindrà una quantia que anualment pagarà per aquest servei i volem veure l'estalvi del primer any. I el compararem. El compararem i veurem si l'estalvi és superior o no a aquest cost. Si això ho trobem, si això ho aconseguim, no voldrà dir que haurem acabat, voldrà dir que anem pel bon camí de poder continuar treballant amb la línia de seguir amb aquesta forma de fer, d'acord? I això ens servirà de poder-ho replicar, per què no, amb algun altre polígon o per què no algun altre ajuntament pugui anar també adaptant aquesta modalitat. D'acord? Aquesta part és important, és comparar això i poder quantificar econòmicament el cost per un cantó i l'estalvi. Si això ho argumentem, probablement aquella empresa que d'entrada el projecte pilot no hi ha entrat i pugui acabar entrant. D'acord? Quin paper jugarà l'Ajuntament? Insisteixo en la línia de que el que volem és que això tingui una autonomia pròpia, que tingui vida pròpia, que això camini de forma autònoma. Però creiem que l'Ajuntament en fase de disseny ha de treballar-ho, ho ha de proposar, ho ha de plantejar i ha d'acompanyar aquest projecte fins al punt que pugui caminar sol. Per tant, intentar de manera progressiva aportar la part econòmica que faci que això pugui ser viable i autònom. Per tant, hi haurà una part de... El que ara plantejo és una proposta, encara no tenim tancada del tot, però tenim damunt de la taula el fet de que l'Ajuntament, per exemple, durant el primer any aporti una quantia, un percentatge determinat, probablement encaminat a tres quartes part del cost que parlàvem, el segon any la meitat i el tercer any una quarta part, fins al punt que a partir del quart any hàgim assumit aquesta autonomia del projecte. Farem un pilot, el farem a partir de l'any que ve, el polígon de Can Jardí, perquè Can Jardí fa un parell d'anys es va fer un informe d'anàlisi, diguem, de diferents indicadors de qualitat de cada polígon i a nivell ambiental es va analitzar que el de Can Jardí tenia una mica més de mancança. Per tant, partim a partir d'aquest polígon, no per cap altre motiu. En quin punt estem en aquest mateix moment? En el punt de fase de disseny. El que he fet aquest any és elaborar això tan ràpid que he explicat, elaborar-ho. Sabem que això ho aguanta el paper i això ho aguantava això, però ja ha caigut. Per tant, com que el paper ho aguanta tot, era molt important poder explicar això a qui era el destinatari final, és a dir, a l'empresa. Si l'empresa això no ho rebia, no ho entenia, no ho compartia o no proposava com adaptar-ho realment a la seva vida diària, no tenia cap sentit. D'acord? Per tant, el que hem fet era explicar-ho de forma personal. Hem tingut reunions directes amb entre 15 i 20 empreses del polígon de Can Jardí. Encara no hem acabat, continuem amb la línia d'explicar-ho. La rebuda que hem tingut és molt bona, és molt bona. Certament és una modalitat de treball que no existeix com a tal, actualment aquí, el qual té una part bona i una part dolenta. D'acord? Sabem que tindrem problemes, que haurem d'anar resolent i que probablement vagin amb la línia de treballar en equip. Ho sabem, que això ens costarà. Per tant, el que plantegem és explicar això, que ho acceptin, que ho entenguin, que proposin com adaptar-ho realment i a partir d'aquí buscar la part important, que són aquests quatre tècnics que ja he anomenat. A dia d'avui ja els tenim, hem fet una mica de selecció i hem trobat a quatre tècnics que aquí em fa l'efecte que n'hi ha algun,
que coneixen el projecte i el que volen és posar-se a mans a la feina. Finalitat de, o com anem de timing? La idea és que a partir del gener, com a molt tard, desembre, no crec que arribem, fem una trobada entre aquest equip, per un cantó, entre cada empresa que s'ha preinteressat en el projecte, els posem en comú, explicarem el projecte, donarem darrers detalls que encara queden per tancar i a partir d'aquest moment ja arrencarem i ens posarem manos a l'obra i a treballar, perquè ens queda molta, molta feina per fer. Així que, merci per tot i crec que he acabat i parto amb el temps just.